cop t'has plantejat si ets promasculí? Si vols ser el més masculí possible, hauràs de complir els següents requisits. Primer de tot, no plorar. Després, ser el més ràpid i el més fort. No has de vestir amb colors normatius femenins. I no has de tenir por a res. Espera, espera. De veritat t'estaves creient tot això? No plorar no et fa ser més masculí. Simplement et fa lidiar amb les teves emocions tu sol. Si ets el més ràpid i el més fort, doncs apunta't a l'atletisme. Sempre ens han dit que el rosa és de noia. Els colors no tenen gènere. Tots tenim por a alguna cosa. No ensenyar-ho només demostra que ets una persona insegura. Fem fora els estereotips amb el gènere masculí. La masculinitat no ha d'estar condicionada. Donem la benvinguda a noves masculinitats.